Sant bé o no? Sí. No us sento. Heu esmorzat bé o no? Sí. Heu begut bé? Vi, moscatell, cafè? Sí, bueno. Bueno, una cosa que vull recordar i que la Nati és una gran emporada de lo que jo vaig a dir. Si us hi fixeu, en totes les convocatòries hi ha més dones que homes. Sí, un fort aplaudiment per les dones, perquè República és nom de dona. I sense elles no hi ha revolució. A part, també, com vaig dir l'altre dia a Cambrils, la mitjana d'edat de les convocatòries és de 50 i pico cap amunt. La nostra generació està molt al sofà. O sigui, tenim un fort aplaudiment pels avis i àvies, que també és nom de República. Sense les àvies i avis no hi ha República ni revolució. Perquè, clar, també una cosa, com que hi ha menys a perdre i no es fotran al telèfon, no hi ha tanta por, però bueno. Moltes gràcies als avis i àvies. També és veritat. Bueno, primer començarem. Som la banda del Tercer Grau, que vull recordar que la banda del Tercer Grau són tots els músics i les músics que pugen aquí dalt a tocar amb els d'Enric. Per començar tenim a la Thaís. Hola, Thaís. Hola. L'Agustí. Hola, Agustí. Hola, Òscar. Hola. El Roger, que no sé si el coneixeu. Hola, hola. I el Joan, el xiquet de Reus. Bona nit, bona nit. I bueno, jo a l'Òscar. Això mateix, Cid Perpinyà. Cid Perpinyà, que les mares també són dones i també se'ls ha de reconèixer la seva participació amb el nom d'una persona. Bueno, part d'ella tenen. Bueno, començarem amb un Bella Ciao. Què us sembla? Per animar una miqueta l'assumpte. Sí. Tu em tens en català? Doncs porta-me'l. Ara farem... Bon dia. Cantes tu? Cantes tu? Sí. Ara no toco. Sí, sí. M'he alçat ben d'hora. M'he alçat ben d'hora, de matinada. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, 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 m'he alçat ben d'hora, de matinada. I m'he tocat amb la nena. Porta'm on vagis, tu partisana. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Porta'm on vagis, tu partisana. Ens quan mori sol aquí. I si em moria entre els teus braços. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Dins dels arbres. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, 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 un sota l'ombra. Dormim dels arbres que floreixen cada abril. I aquells que passin prop del meu arbre. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. I aquells que passin prop del meu arbre es recuperaran de mi. Que sota l'ombra, de castell arbre,
Thank you.
Sí, ¿aon? ¿Aon? Allá, allá está. Manolo, eres machista, ¿no? Ahora mateix no sé lo que ets. Recorda la foto al final, recorda la foto. Recordeu que després hem de fer una foto al Miguel Eli. Algú s'atreveix a cantar l'Estaca? Alguna xiqueta de Valls? A collons! O sigui, som valentes des d'aquí, Santa Beta. Va, vinga, vine cap aquí. No? Amb el micro, clar. Anxa-me, vinga, a cantar l'Estaca. Ja la lletra allí. Vinga, va, amb un panell de collons. Un fort aplaudiment per l'Antoni. Ja l'heu aplaudit, no ho heu sentit. Un fort aplaudiment per l'Antoni, que no ho heu sentit jo. Si m'equivoco... Thank you.
Gracias.